Què tal? Benvinguts un dia més al Veïns. Avui parlarem amb una persona que ha entregat la seva vida per la llibertat i la democràcia. Es diu Jaume Valls, un home que va lluitar contra la dictadura, fundador de comissions de l'Hospitalet i sempre implicat. Tota una lliçó d'història d'un senyor de 90 anys que serà present avui al Veïns. I el Manuel Domínguez, a la seva secció Algunes històries de l'Hospitalet, ens aproparà al moviment obrer durant el segle XX i, com no, també la importància de comissions obreres, tot relacionat amb la figura, com diem, d'en Jaume Valls. I la Montserrat Monrós, la nostra Rapsó de l'Hac, vindrà com sempre amb les seves poesies dedicades aquesta vegada, com no, a Sant Joan. Un programa fet per a vostès que són el més important de la televisió. Comencem. Doncs avui en aquest Veïns, com dic, especial. Un programa al 110 ja, 3 temporades, 110 programes, i mai havíem fet o retut un homenatge gairebé monogràfic a una persona o a una entitat. Però quan fa un mes, també parlant amb el Manuel Domínguez, que avui serà aquí amb nosaltres, doncs em va dir que el Centre d'Estudis editava el llibre que ara veuran, un llibre de la vida apassionant, completa, recta, un home que ha viscut, viu i morirà amb les seves idees, més enllà de modes i d'èpoques. Doncs jo li vaig dir, i vam parlar amb el Manuel, com dic, i vam decidir que el Jaume Valls havia de venir aquí, que li havíem de retre un homenatge. I clar, tots tenim molt clar, el coneixem fa molts anys, que al Jaume Valls no li pots dedicar 10 o 15 minuts. És impossible. Fins i tot, avui, en la mitja horeta que intento, o crec que li dedicarem, sé que molts i molts i molts temes de la seva vida no sortiran. Ell és un home, doncs, que té tantes idees, se'n recorda de tantes coses, que igual s'anirà d'un lloc a l'altre, però és impossible abarcar la seva vida. La seva vida resumida està en aquest llibre, que és ben gros, aquest Todo lo que pude, perquè realment és veritat que el Jaume Valls ha fet tot allò que ha pogut sempre per la llibertat, per la democràcia, pels treballadors, pels més desafavorits. Crec que és de justícia que avui aquí al Veïns, tots plegats, li retem aquest homenatge a un senyor de 90 anys, que està bé, ara el veuran, i que des del principi fins al final no ha canviat d'idees. Són les seves, sempre al servei, com dic, de la gent obrera, dels treballadors, de la gent que s'ho passa malament. Jaume Valls, hola. Un luxe, com estàs? Gràcies per venir. Bé, bé, bé. Gràcies, bé. Et veig bé, et veig bé. Sí. Són molts anys que ens coneixem, com 20, sí, que són els que porto jo en aquesta casa, doncs imagina't. I la veritat és que, Jaume, des del principi, ja a la ràdio, quan amb el Fulgencio tu venies, que en aquella època havies creat amb l'Antonio Mayo, no?, l'Hospitalet antifranquista, i era sempre, ho deies, és bo que no se n'oblidi cap generació d'allò que va passar durant el franquisme. Però anem per ordre, encara que sé que anirem d'un lloc a l'altre. Bellvís. Tu neixes al poble de Bellvís i des de ben jove veus les injustícies, l'explotació, i és quan les teves idees comunistes en aquell moment s'arrelen fort en tu. I sempre per intentar, no?, que la gent de Bellvís, la gent del camp, tu estaves al forn, en definitiva tothom visqués millor. La teva idea abans i fins al final, és així? T'explico. Explica'm. Sí, jo vaig néixer l'any 1930. 1930. Quan esclata la guerra als 6 anys, pues tenim un gran problema, i és que no hi ha escoles. No hi ha escoles. Hem d'actuar pel camp, anem buscant ous de les aves. Sí. Bueno, per a menjar, i quan hi havia l'època de les dels peresiguers i tal. Exacte, menjaves el que hi havia al camp. Menjaves el que hi havia al camp. El que passa que en aquestes va vindre la guerra. L'any 36 va esclatar la guerra, i un dels ferenters estava a l'Aragó, als Montnegros, a l'Aragó. Va haver el primer ferente que hi havia entre Catalunya i el resto del país. Uh-huh. Com és lògic, els soldats estaven 15 dies tirant, vivint i matant-se,
o matant-los, i de cada 15 dies els portaven cap a la segona línia de frente, que era Bellvís, i la comarca de l'Urgell. Jo soc de la comarca de l'Urgell, que, com he dit abans, era estaven els moros, estaven els moros, i van deixar molts pobles amb el nom àrabe, també. Alguaire, Alguaire... Bueno, no preocupis, és veritat que teníem la influència mora, però a tu la guerra et va marcar molt, evidentment, eres un nen i et va marcar molt, i sobretot la postguerra. La guerra me va marcar la gana que hi havia. Moltíssim, perquè aquests soldats, els soldats que hi havia, mos van ajudar, mos van explicar, o necessitaven explicar, que tenien fills, que tenien la dona, que tenien fills, que els havien tingut de deixar i vindre a defensar la república, i allí passava molta gana, moltes privacions, molts problemes. I nosaltres érem una espècie de... Els pobles sol passar que a cada carrer se creava un grup de gent, de crios, eren molt la gent, hi havia més canalla que no pas en aquesta època. I, per tant, 7 o 8 o 10, del carrer que estàvem, de les 20 cases que estàvem allà al carrer, 7 o 8 o 10, érem més o menys de la mateixa edat, i configuràvem ja un grup de gent. Dic que era tanta l'amistat que teníem, la relació que teníem, que a vegades teníem disputes amb gent, amb jovens d'altres carrers. Clar, això era habitual dels pobles, eh? Sí. I que la nostra arma era una fona, una onda, i que disparàvem cap allà. A veure, Jaume, com imagina 90 anys de vida i mitja hora, vull ara que anem a quan tu ja deixes l'escola, comences a treballar, evidentment, al forn, i veus les injustícies que hi ha. I aquelles idees comunistes, no teves, als anys 50 o així ja comencen, i tu vas tenir molt clar que volies defensar sempre el que tenia menys, el més necessitat. Sí. És així, no? Sí. Com, és a dir, aquestes idees teves, d'on surten, qui te les transmet, com arriben? Home, surten potser del padrí, del nostre padrí, que era el pare de la meva mare, que era molt democràtic, que era molt d'allò, ateo, que era ateo, que no anava a missa, que la meva mare m'havia explicat més d'una vegada que la primera dona que va tindre se va morir del parto i havien quedat abans que es moria, que es moria, que es moria, i havien quedat de com l'enterrarien, que ella no volia passar per la iglesia. El teu padrí era un home d'idees clares, que tenia tot clar. Per tant, van passar amb la defunta per davant de l'església, i l'església va dir que no podia anar, que havia d'entrar dins de l'església, que farien un tros, el que se sol fer. Sí. I ell va dir que no, que es havia compromès a defensar el que ell havia demanat abans de morir, que l'església no volia entrar, volia anar directament al cementiri. El capellà se va posar dur i va dir que d'allí no passava, que les claus les tenia ell i que no passaria. Llavors ell me va recordar que tenia un amic intel·lectual, un amic que era abogat, però que en aquells moments estava al poble a veure la família, i van a trobar-lo, li va explicar, i ràpidament se van posar d'acord. I aquell abogat li va dir: mira, el capellà, no sigues tossut, que si aquesta gent no volen entrar a missa, tenen els seus drets que no volen entrar a missa. Tu dones la clau i que el porten al cementiri. Que no. Bueno, pues que no, perquè no arreglem d'una altra manera. Li tires
una mica d'aigua i ja està, ja està beneïda. Per tu està beneïda, per ella no. Per això és bo, perquè aquí demostra que tu vas veure aquest home ferm en les seves idees i van dir, les meves també han de ser. Sí. I clar, el poble ja hem parlat, no hi havia solució, no hi havia futur. I tu vens a l'Hospitalet. Sí, no, però això, no? Que parlaré més d'això perquè digue'm, la gent també ho han de saber, que segurament que això va passar amb els pobles. Per exemple, el capellà, la gent allà estaven molt, molt pobres, hi havia molt poca terra, repartida molt poca terra, perquè, a més, quasi tota la terra era exacte, de l'Església. Quan aquest conde els va repartir la terra, la va donar a l'Església. I l'Església els feia pagar als pagesos que els deixava un jornal, una hectàrea de terra, els feia pagar molt. Total, que no podien acabar l'any, i el capellà va fer de banquer. Va dir, jo tinc diners, jo els deixaré els quartos a un 20%, a un 20% d'interessos. I la gent va dir, no, clar, no, no, no. No, si això està bé que ho expliquis, Jaume, no, perquè això explica una mica el perquè tu et rebel·les davant d'això, com és lògic. És el que et dic, vull parlar de tu de moltes èpoques, sé que serà impossible tot, però anem a Hospitalet. Quan vens a Hospitalet, als anys 60, i per què vens a Hospitalet i ràpidament comences a treballar a la Samper, si no recordo malament, no? Sí. Parlem d'aquesta època. Bueno, jo arribo bé una epidèmia, claro, i ara, com que tenim una epidèmia aquí, que se moren la nostra gent, pues, llavors va haver una epidèmia que es morien tots els pollastres. Jo havia aconseguit que en el moment que es va deixar la pastisseria de no continuar la pastisseria perquè no hi havia negoci. I, per tant, me vaig construir una granja, que és el que dic, que això seria el futur. I tampoc. I tampoc, perquè van enviar per l'aire un helicòpter, va enviar una epidèmia, sí, i van morir tots els animals. Bueno, era l'època que molta gent anava del camp, sí, a la ciutat. Sí, sí. I tu vas ser un d'ells. Sí, i llavors vaig dir, si els andalusos van a Barcelona... Tu també. Jo també, nosaltres també. I, a més, teníem les dues nenes que ja tenien 2 i 5 anys, i van dir, si han d'estudiar, han d'estudiar, que no siguin com nosaltres, que ens falta molt. Però aquí està, que jo crec que si tu ja tenies aquest sentiment de classe, de defensar la gent obrera i pobra, clar, quan vens aquí, ets un obrer de la construcció, també treballes a la Samper, és quan tu crees la primera comissió obrera. Jo crec que a partir d'aquí és quan tu dius, les meves idees s'han d'aplicar i he de lluitar, cosa que has fet tota la vida, Jaume, per defensar els companys, el treballador, no? Sí, però et diré també que jo vaig estar treballant de forner, sí, el meu ofici que tenia acabat, de forner, perquè de paleta el vaig aprendre després. Exacte. Però el forner tampoc no pagaven massa bé, això, pagaven molt poc, i que hauré d'anar a una fàbrica, hauré d'anar a la SEAT, per exemple, vaig provar d'anar a la SEAT. És veritat, tu vas intentar anar a la SEAT com tanta gent. Jo vaig intentar. Però et van dir que no. I em van dir que no, que tenia un dit que el tenia trencat, i que pel fet d'estar... Però això era l'excusa. L'excusa. No et van agafar per motius polítics. No, era l'excusa perquè ells tenien informació. Clar. De la Guàrdia Civil del meu poble. Tristament era així. Que jo estava en un grup d'activistes comunistes. Això va fer que em diguessin que no. Jo vaig ser amic de... Era la meva dona treballava, llavors la nòvia, treballava a casa del tinent coronel de Loquer, d'aquí al costat, que està el quartel de l'exèrcit. Sí. El jefe del quartel de l'exèrcit era de Bellvís. Havia nascut a Bellvís també. Sí. I ell va ajudar molt a la gent de Bellvís, a la mili, de la mili, els col·locava, tal i tal. Per tant, jo vaig... Home, jo volia anar a la SEAT i m'han dit que no em deixaran entrar per aquest dit. I l'home es va posar a pensar uns segons i va dir, no, doncs, pues, vale, no, tu no vagis a la SEAT, que ho han mirat malament, això. I ja et portaré a un altre puesto. Me va fer anar a una altra fàbrica de motors d'aviació, i allí tenia assegurada moltes coses, molts avantatges. N'he recomanat per un general, amb una fàbrica també important,
de l'auge, i li vaig dir que vale. Diu, dintre de 15 dies pots vindre, que ja tindré la feina per tu. Ja està, però està bé. En aquestos va estar jo pensant, de que si algun dia s'entere el Bonell que jo era comunista, si a l'altre s'entera també que jo era comunista, vamos, ell no em dirà res, però jo sé que la gent del poble em diran moltes coses. Diran que els he falsificat, que els he enganyat. Per tant, me'n va a la Samper. Hi havia un cartell que posava falta personal, me'n va a la Samper. Però tu no estaves a gust allà a la Samper. Home, si està, si està a gust, perquè vaig fer molts amics. Això sí. Carrasco, l'altre, una dotzena de companys. I més consciència de classe, sí, que deien sempre, hi ha més consciència que de classe. Fèiem reunions a un bar del costat, que després vam tindre d'anar amb unes naves que hi havia al costat de l'Ajuntament, sí, i allà ens comptàvem 40 o 50, érem un centenar que treballàvem allí, entre fundidors i tal. Però era una fàbrica que era molt tòxic de fum i el cobro tampoc no era... I una cosa, perquè si a tu se't recorda per algunes coses, per moltes, Jaume, tu vas fundar, vas crear la primera comissió obrera de l'Hospitalet. Exacte. I quan tu, que eres obrer de la llavors residència de Bellvitge, avui l'Hospital de Bellvitge, ell va ser un dels líders obrers, ell té l'honor d'haver fet la residència de Bellvitge. Però tu allà et vas significar i et van multar. I van passar moltes coses. Sí. Parlem? Sí, doncs parlem d'aquestes coses. Jo me vaig fer forner, me vaig fer paleta. Sí. Jo havia practicat alguna cosa, això, construint-me la granja, i havia practicat alguna cosa, i, per tant, fer de paleta no era problema per mi. Vaig comprar la maquineta, vaig comprar la paleta, tot nou, i l'encarregat em diu, bueno, tu et poses aquí amb aquest lampista i fes regates per aquí, i fes forats, perquè van veure que jo no era paleta. Clar. Si mai no tenia trastos, és que no era gaire paleta. Però al cap de 10 mesos, me va cridar al seu despatx a demanar perdó perquè m'havia posat oficial de segona i jo era de primera el millor paleta que tenia. Clar. Que tenia. Per tant, vale, doncs gràcies. Sí, però Jaume, explica'm que és molt important. Per què et van sancionar 10.000 pessetes de l'època? Què va passar? A la SEA. Quan eres obrer de la residència, de l'Hospital de Bellvitge. Jo havia estat treballant a moltes empreses, per exemple, l'empresa del menjar, que hi ha el producte de menjar aquí a la zona franca, com se diu, una empresa gran, que hi havia 4 o 5 naus, i anàvem, ens obligàvem a anar d'estajo i amb un preu bastant d'allòs que no... Doncs jo a l'hora de dinar m'ajuntava amb ells, m'ajuntàvem tots i 30 o 40... I allà deia, ui, això no pot ser, això ha de millorar. Si hem de treballar d'estajo, hem de guanyar més. Hem de guanyar més que treballar normal. Per tant, guanyem menys i ens obliguen a anar d'estajo, no. Per tant, jo havia llegit en un diari, que el Japó no feien huelgues. És veritat, que treballaven més hores. No, al Japó feien huelgues de trabajo lento. Sí, és veritat. I, per tant, els vaig proposar, els vaig explicar que fem el que fan al Japó. Nosaltres treballarem poc, jo posaré un totxo, vosaltres posareu un totxo. Posarem 60 totxos al dia i a veure què diuen. Sí, clar, no els hi va agradar. Eh? Que no els hi va agradar, com és lògic. Ui, no els hi va agradar. El que van fer, el primer que van fer és tu. Tu ets un desgraciat, tu qui no saps treballar, fora d'aquí. Fora. Marxa. Però vau fer vaga, eh? Eh? Vau fer vaga i vau dir, això no pot ser. Era una vaga lenta. Natural. No van fer vaga. Sí, no, era aquesta vaga. Però vull dir que quan van fotre al carrer els companys, sí, clar, vosaltres no us vau quedar de mans quietes, eh? El problema, sí, el problema és que jo em vaig quedar sol. I em diuen, ara et toca tu. Clar.
En una setmana van despedir tots i diu, i ara toca tu, perquè tu és el que ho has promogut, això. Exacte. Vale, doncs al carrer. Per tant, després va enterar de que la fàbrica de l'Hospital de Bellvitge estava construint-se, estaven fent els solaments, i va allà amb tres o quatre amics, quatre, un que era de fora de l'Hospitalet i tres més, l'Avelino, el Pantaleón i jo, érem quatre comunistes que entraem amb una estratègia ja de que no ens posaríem junts. Cada un se posaria en un grup, con el qual parlaríem de coses de futur, de millores i millores, però per separat, que no ens veguessin junts, mai junts. I així, aquesta estratègia, clar, anàvem ideant estratègies perquè fóssim menys vulnerables. Clar. És que tot això, Jaume, ens queden pocs minuts, i vull parlar encara de moltes coses. Clar, tot això hem de situar-nos en un règim franquista encara molt dur, molt repressiu, on hi havia acomiadaments, on hi havia multes, aquelles 10.000 pessetes que he dit, que era una fortuna en aquella època i que tu te la van posar. I sí que és veritat que Comissions Obreres va agafant ja més volada, no?, a finals dels anys 70, en els últims anys del franquisme, i tu estàs allà sempre al capdavant. Per això dic que s'ha de tenir en compte sempre la molta lluita que tu vas fer, l'esforç titànic per enfrontar... A la presó mateix, quantes vegades has estat a la presó per les teves idees? Quatre. Quatre vegades. La segona vegada... Amb pallisses incloses, eh? La segona vegada me van apalissar de tal manera que vaig tindre atacs d'epilèpsia, me van posar corrents elèctriques aquí als costats, als ulls, aquí a la vora, corrents elèctriques, i tremolava i quedava desmaiat. I així hi havia vegades que hi havia 10 o 15 persones, policies, que em foten patades. Jo t'ho he tirat a terra i patades cap aquí, patades cap allà. Uh-huh. Jo tirat a terra mig mort, mig entomuït. No els importava res, que jo que és de Sant Mort allí, no els importava res, perquè quan jo vaig entrar a la segona vegada, era perquè un company de la fàbrica que treballava a la bomba, al barri de la bomba, els llocs... A les barraques. A les terrasses que tenien allí. I amb ell el van delatar un grup que estaven allí, el va delatar i al final ell el van posar al cotxe, també el van anar a buscar, tu també ho ets, venga. I del cotxe salta i brinca. Com que havia treballat a la Samper hi havia una fundició, pues, estava una mica carregat del pit i no podia correr, però els altres el van caçar de seguida. Jaume, el bo és que les coses dolentes acaben. Mor Franco, hi ha eleccions democràtiques, tu et presentes pel PSUC i surts regidor, però ràpidament veus, i en aquest llibre ho expliques molt bé, que la política no és el teu. Vas veure uns augments de sous... No. Que tu vas dir no, que tararí que te vi, que vas llavors... veure que persones que van a la política després ja se servien una miqueta de la política, i tu vas dir, això no pot ser, vas tenir enfrontaments molt greus i vas quedar molt desencantat de la política. Per això et deia allí, que tu has mantingut allí, les teves idees sempre. Allí el cap de llista, allí era el Saura, i jo era el segon cap de llista. Claro, perquè ja en aquella època, en aquell moment ja era president de comissions, jo tenia... I un prestigi. Me votarien a mi molta gent. Clar. Per lo de comissions. Però, quan arribem allà, el Saura em diu, no, avui hem aprovat, amb els socialistes, hem aprovat el salari que cobrarem. Demà no faltos, eh? Dic, com, claro que no faltaré. Però, i quan hem de cobrar? 85.000 pessetes. I clar, jo no m'hi pugui més. 85.000 pessetes aquí, quan a les fàbriques se'n cobre 30 o 25. Com collons cobrarem aquí 85.000 pessetes? Això t'honora, Jaume? Eh? Això t'honora. Sí, m'honora, però allí em van fotre calent.
ja ho sé. Espentes. I et van dir, algú tit va dir que te fueras. Sí, bueno, és així. Cap d'un mes o dos o tres. Ja, ja, però no li vas fer cas de moment. Eh? De moment vas dir que no, vas sí. marxar més tard. Sí. I, bueno, jo no vaig cobrar. Ja. Perquè, pues, podíem haver dit, tu, aquí tens dos quartos, i si no, tira'ls. Per això que, Jaume, com estem a punt de... Falten 7 o 8 minuts. La política t'ha decebut, en global? No, sí, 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 m'ha decebut. Però el problema és que la política no és d'actual. La política ve de molt lluny, i quan de molt lluny ja es fa coses malament, doncs després cada vegada s'embruten cada més, cada vegada més, cada vegada més, cada vegada més. Tu, al llibre parles d'un senyor que tu coneixies, que era, portava una camilla a sanitat i es va col·locar i mai més ha fet ja, mai més ha treballat a la sanitat. No cal dir noms, és igual. Però bé, aquest tu el pares com a exemple, company, que està en aquest llibre. Jo vaig estar, quan se va obrir l'hospital, bueno, explico de l'hospital una cosa molt important. Sí? Una de les coses que vam aconseguir a l'hospital, sense entrar en massa detalls, una de les coses que vam aconseguir és un augment salarial, però també un menjador, sí, lavabos per anar de ventre o que no haguéssim d'estar allí. Sí. I el menjador, aprofitant el menjador i una família que ens feia el menjar, un preu bastant assequible, pues un dia me crida el jefe de l'obra i em diu: "Uf, tinc quina feina, quin problema tinc jo ara aquí. He descobert, m'han informat de la policia i m'han portat aquí un plec de papers i de llibres i papers del teu comportament. Tu eres comunista." "Oh, bueno, soc comunista. Però això ara ho tinc aquí, a davall, a l'armari, i la prova està que t'hauré de despedir. Dic: "Mira, fem una cosa. Per què no acceptes el que la gent estigui d'acord, aprovant? Jo proposaré a la gent aquest problema i tu d'acord amb el resultat, t'apliques. Quan jo dic que el director m'ha dit això, que jo sóc comunista, que té documentació provada, que sóc comunista i condenat per el comunista, per això, pues que m'haurien de traure de l'empresa per no crear problemes." I això, dic, ara això ho explicaré a la gent, i si la gent diuen que no és això no n'hi ha per tant, pues tu m'hauràs d'acceptar. I jo, aquell mateix dia, a la gent, allà al menjador, tots parats, calleu, un moment que tinc de dir una cosa molt sèria. Passa això, el que abans t'he dit. I el primer que va sortir va ser: "Viva! Viva els comunistes! Viva els comunistes!" 500 persones, viva el comunisme, no ho havia sentit mai. Bueno, és que a tu t'ho feien, perquè tornem a repetir, no has canviat mai, les teves idees són les teves, gent que estarà a favor, gent que estarà en contra, però valeïtats en el Jaume Valls no tenim. Començant un lloc i acabar amb l'altre, com tantes vegades passa, ell no, s'ha mantingut sempre, ja ho vam veure, va deixar de ser de regidor perquè no estava d'acord amb moltes coses. Per això jo crec que és l'admiració que tots tenim cap a un senyor íntegre, un senyor que no ha canviat i que amb 90 anys pensa igual que quan tenia 15. És molt poc habitual, això. El que passa és que ara llavors m'he fiat de tothom i ara no em fio ara de ningú. Ara ja em fies tant, has après, ara que ets gran. Jaume, tenim 5 minuts. A veure, parlem del Pont de la Llibertat, l'Hospitalet antifranquista. Ah, sí. Vull parlar del Premi Ciutat de l'Hospitalet. És a dir, quan ja tenies una certa edat, la democràcia, la llibertat, sí, et va reconèixer els teus mèrits. Sí. Això, estàs orgullós, suposo. Sí, primer això ho vam aprendre a Santa Cruz de Moià. Vam prendre a Santa Cruz de Moià el president d'allòs que treballava aquí o estava a la universitat, i em va vindre a trobar i em va explicar el que feien a Santa Cruz de Moià. Una vegada a l'any
fent un homenatge a tots els que van anar a lluitar per la llibertat als maquis. Sí. Als maquis. Bueno, que van matar molts maquis i que van fer d'allò, i van matar molta gent i tal, Franco. Total, que a partir d'aquí va haver una altra possibilitat de ser, no president, sinó de, ja lo del comunisme o lo de guanyar més o guanyar menys ja no era, continua sent d'actualitat, però hi ha un altre problema, que la guerra, va passar una guerra aquí, es va matar molta gent, clar. I això a aquestes famílies se'ls ha de donar, se'ls ha de donar. I sobretot no oblidar-ho, no és l'objectiu de l'Hospitalet Antifranquista. Per tant, va estar a Santa Cruz de Mollà, sí. va sortir, bueno, impressionadíssim, mm-hmm. vaig buscar i de seguida vaig trobar la gent que havien estat a la guerrilla, sí. Al polígono hi havia dos dones que havien estat a la guerrilla, una altra dona que havia estat, al d'allò. Això ja t'ho va explicar en ells, sí. Ja t'ho va explicar en ells perquè dient, cony que ho sàpiga, aquest me farà cas, aquest me, li faré, bueno, aquest me farà cas i aquest tindrà pena nostra perquè ho han passat molt malament. I així doncs, vam contratar una empresa per anar gravant tota aquesta gent que anaven sortint del pou, de la guerrilla, de les presons, d'aquí, d'allà i d'allà, els poguéssim anar gravant. Clar. I vam anar a buscar, doncs... No perdre la memòria. Los abuelos, sí. Los abuelos. Aquí al costat hi ha un col·legi que ens van cridar perquè els expliquéssim, i els xavals van aplaudir mm-hmm. moltíssim. Va ser el primer lloc que vam estar a explicar-ho. I llavors, veient això, que la gent jove també mos ho entenia que encara que reclaméssim la memòria a favor d'una gent que vam estar molt maltratada perquè van perdre la guerra, però és que, a més, vam contratar una empresa, bueno, una gent jove, mm-hmm. molt jove, i del Partit Socialista, se van ajuntar amb nosaltres i vam crear un grup. Jo vaig continuar sent president, sí. sent el president del Pont de la Llibertat, i d'aquí ve que des d'allí vam reclamar un monument de record pel Pont de la Llibertat. Que el tenim, que el tenim. Sí, senyor. Però vam reclamar moltes coses de lo que havia passat a la guerra, i aquest llibre i aquest vídeo, pues, que és bo que es vegi per les escoles, i que no, vagi enlloc. Sembla que no l'he portat, te l'havia d'haver portat. Sí, aquest no preocupis, Jaume, ja estem acabant. Tu has fet tot el que has pogut, com és el títol del llibre. Sí, però aquest llibre, sí. però aquest vídeo que vam gravar i vam pagar, la Generalitat i l'Ajuntament ens va donar alguna cosa per a pagar-ho, per ajudar, mm-hmm. per a pagar, però llavors aquest llibre, aquest vídeo, era per a portar a les escoles, i que, igual que ens havien aplaudit i ens havien, firmat allí que érem bons i que tal, i vam dir, pues això que ho fas en tots els col·legis. Jaume, hem d'acabar. Última, com vols que se't recordi? Pues, hombre, l'altre dia, jo amb el Vila fa un any que vaig estar parlant, perquè havia ell fet algun llibre. Mm-hmm. El vam tenir aquí, el Jesús Vila, que és l'autor d'aquest llibre. Ha transcrit tot allò, que li ha dit el Jaume. L'autor és Jesús Vila, que va venir aquí al Veïns, i l'epíleg és del Manuel Domínguez. Per això et dic que al final avui l'homenatge es completa al Jaume. Sí, sí. I l'assumpte és que també li vaig dir, li vaig portar material i escriure, i quan se va donar compte, algú li va dir que jo havia tingut un infarto ara fa un any, doncs se va posar a treballar corrents, com si no, no hi arribaria. Com si no hagués temps, aquí estarà eixerit i molt eixerit. Però mira, aquest infarto l'he controlat, estàs bé. Tinc aquí un d'allòs, perdo la memòria, que no sé el telèfon que tinc a casa. És igual, ni falta que fa, però sí te'n acordes de lo més important, tot allò que ens has dit en aquests minuts aquí.
Jaume, ja no canviaràs, afortunadament. Todo lo que pude. Jaume Valls, todo lo que pude. És que el títol és adequat, perquè ha fet tot allò que ha pogut per les seves idees, per la llibertat, per la democràcia. Sense dobleces, que es diu en castellà. No ha fet veleïtats, no ha canviat de camisa. Per tant, un home íntegre, per això crec, i repeteixo, ho hem dit abans, que es mereix tots els respectes de tots. I per això la gent i la ciutat de l'Hospitalet l'estima. Però és que, a més... 10 segons, Jaume, que marxem. 10 segons. Amb això s'hauria d'afegir que molta gent que cobraven menys, les dones no cobraven menys, l'any no vam aconseguir una huelga... Sí, ens deixem molts temes, ja ho sé, és impossible abarcar-ho tot. Vam aconseguir la igualtat salarial, per tant, hi ha gent que ara poden estar d'acord o no amb l'acord amb el sindicat, que era llavors de Comissions. Ara, l'altre dia, a la presentació del llibre, va vindre una noia que diu que és la secretària de Comissions. Un dia d'aquestes l'aniré a veure, però l'aniré a veure per dir-li a veure si feu alguna cosa, que es coneixo. Jaume, que no podem més. Gràcies, gràcies, un plaer, i per molts anys. Estàs emocionat, i una mica també. Gràcies per tot, Jaume, de veritat. 90 anys de vida, 90 anys d'entrega, 90 anys de fidelitat. I no es troba això molt sovint. I un home que va néixer i morirà igual. Jaume Valls, un plaer, gràcies, que vagi molt bé. I aquí al Veïns, ara continuem amb la Montserrat Monrós, la nostra rapsoda ELAC. Revetlla de Sant Joan. Vella revetlla. Sant Joan, nosa i bateig de sang. Les noies riuen amb llur galant. Quina vesprada, festa pel cor. Cada abraçada deixarà enyor. Cada besada, un infant nou. Pluja de ruda sobre els pitralls. Qui diu l'amada, qui diu l'amant. El canti s'ompli d'aigua manís. Que es vessi tota, sines endins. No haurà ja festa si el foc no és alt. Si molt no es besa, l'amor es plany. A la fontada vinguen cançons, la matinada veuran el sol, haurem menjat coca amb llardons. Ball de diables. Necessitem foc, i el foc ens torna gesta, pólvora, coets, espurnes i castells, diables als carrers, al mar, el foc més vell, i fan que les pirotècniques per les nits de festa. Diables sorollosos, quin ritme de timbals, com el batec d'un cor desmesurat, frenètic, que impulses la festa, tot a foc herètic pels carrers de la joia d'un laberintí de calç. Drac i àguiles pornejant, polsims de sol i ales de papallones mortes per la calor de l'agost. Cada carrer esdevé un perillós congost, per any de foc. La gent s'enfila a les escales. Ai, la meva festa, quan l'ha passat em queda. Molt de soroll encara, encara molta flaire, de pólvora en un aire, finíssim com la seda. La ginesta. Floriu, floriu, ginesteres, dalt del món davant del mar. Enceneu-se com fogueres al sagrat de cada llar. Les fogueres catalanes ja flamegen dalt del cim. Som les flames sobiranes d'aquell foc que tots tenim. Per la costa grans esteses, tot el ginestar fa llum. Les candeles són enceses, totes flaires i sense fum. Una llum que llança flaire des dels monts de Vall a Bar i de l'aire en fa nostre aire, que és tan bo de respirar. I en la flor de la ginesta, Catalunya m'ha parlat de la gran festa de la nostra llibertat. La verbena dels desemparats. Ui, que content que estic d'aquí dalt al terrat, tirant petardos i sentir el gos bordar a la verbena dels desemparats. Passa el rei, el virrei i el pare sant. La nit m'acull i tinc el cor calent d'amor per tu, que estàs tan lluny i no en sé res. Celebro el goig de viure aquest moment de solitud, acompanyat per tanta gent. Per tant, tenes ànimes sense destí, esperançades al dintell del paradís. I a la ciutat, o dins d'amor i bullit,
dintre una roda de passions sense sentit. Ui, que feliç que em sento aquí tot sol! Veure xampany a la salut del teu record. La vida és rara i és absurd al món. Tiro petardos i segueixen bordant el gos. La lluna de Sant Joan. La lluna de Sant Joan és una lluna cansada. Navega sense delit, xopa de mel i rosada. Les ones primes del cel li mengen sospirs d'alfàbrega i amb ombres que no es desfan, clarors de fogueres altes. Ai, lluna de Sant Joan, padrina de les fogueres, tria la flor amb desmai i la rosa de l'estepa. I en el vaixell de la nit sigues fanal i senyera, lluna trista de la mar, lluna blanca de les pedres. I en aquest programa gairebé monogràfic que li estem dedicant a Jaume Valls, ja comentàvem que avui és el moment, avui toca la secció del Manuel Domínguez, algunes històries de l'Hospitalet. Hem de parlar del moviment obrer al segle XX, com no, les comissions del Jaume també sortiran. I hem de dir que aquest llibre que vostès ja han vist abans del Jaume Valls i que tenim aquí encara a la taula té l'epíleg del Manuel Domínguez, bon amic del Jaume Valls i un home que el coneix perfectament i com em passa a mi a tanta gent, doncs, admirats, no?, per la feinada monumental, per aquesta línia recta, mai s'ha torçat, del Jaume Valls a la seva vida. Amb les seves idees, uns estaran a favor, altres en contra, però un home que sempre ha seguit la línia recta. Manuel, com estem? Benvingut, gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Tot un personatge, tot un personatge. Un personatge extraordinari. Exacte. I que el que m'agradaria que quedés clar avui és que són persones que han millorat extraordinàriament les nostres vides. Estic... Gràcies al Jaume i a molts altres Jaumes, sí. Bueno, no tants, malauradament. No. Hem tots i totes, encara els que, com tu dius, no comparteixin les seves idees, però l'admiren. Però, a més, han tingut una vida molt millor gràcies a la seva lluita. Estem, no, i molta gent que jo conec que no opinen com el Jaume, però el respecten, el valoren i reconeixen, perquè no pot ser d'una altra manera la seva integritat, la seva honradesa. El ser regidor i dir, me'n vaig perquè em paguen massa. Qui faria això, Manuel? Al llarg de la història hem trobat molts casos, per exemple, et poso un exemple d'això. Quants regidors podries dir que han dimitit perquè consideren que els hi pagaven massa i que hi havia massa diferència amb el sou d'un obrer? Quants han dimitit? Bueno, sí que han hagut però... casos de persones que han dimitit perquè no han estat d'acord en temes com aquest o com un altre. Honradesa... Hi ha molts casos, afortunadament. Va. Sempre es parla dels casos de corrupcions... Va. També s'ha de parlar dels corruptors, dels empresaris corruptors. No sempre, que sempre es posa el focus en els polítics corruptes, però també en empresaris corruptors. Al llarg de la història ha passat així. I hi ha també moltes altres persones que han ocupat càrrecs polítics i que han estat molt honrats, han estat íntegres i que han sortit tan pobres com han entrat. Sí, no, però jo en aquest cas no parlava ni parlo de la classe política. No entro. Entro amb una persona que es diu Jaume Valls i que és un exemple. I he posat aquest exemple que li he dit al Manuel d'un senyor que diu, com cobro massa, me'n vaig. Evidentment, diu el Manuel que hi ha molts casos així. Bé, jo crec que hi ha molts més que no. Dit això, un home honrat, un home íntegre, i avui també, per tant, parlarem d'ell ara a la teva secció. Però moviment obrer al segle XX, també molt, molt a parlar. Sí, perquè, bueno, clar, el moviment obrer, que és aquest conjunt d'accions que fem els obrers i les obreres per millorar la nostra situació, la situació de la nostra classe, doncs, bueno, ha estat molt important al llarg de la història del segle XX. A l'Hospitalet, i l'Hospitalet, clar, en aquest cas, és a dins del que anomenem l'àrea metropolitana de Barcelona, la Gran Barcelona, i hem de recordar que entrem en el segle XX amb una Barcelona que és un exemple de rebel·lió constant.
És a dir, m'agrada molt citar el 1894 a Engels, ni més ni menys, que el gran teòric sí. i gran activista del socialisme, Friedrich Engels, deia que Barcelona té en el seu haver històric més combats de barricades que cap altra ciutat del món. Mm-hmm. Doncs l'Hospitalet, al llarg del segle XX, s'incorporarà, ja també tenia la seva trajectòria no?, en el segle XIX, però s'incorporarà a tota aquesta activitat obrerista, no? Podríem parlar de molts exemples. A mi m'agrada destacar, per exemple, que la gran vaga del tèxtil del 1913, que va tirar endavant un sindicat que es deia La Constància, portat per dones, la junta directiva havien de ser homes perquè la llei, però eren dones, aquesta gran vaga que va aturar a 60-70.000 treballadors i treballadores, sobretot treballadores del tèxtil, i que va acabar amb una, bueno, amb una certa victòria, va començar en quatre fàbriques, dues de les quals eren de Santa Eulàlia Sants, no? Que era més o menys el mateix. També podem parlar, evidentment, de bueno, la situació del moviment obrer i, en general, de la lluita de classes. Va entrar cap a l'any 17, 1917, en una fase molt violenta. Sí, l'època del pistolarisme, que ja vam parlar, evidentment. Hi ha un moviment obrer pacífic, que seria el de la vaga de la Canadenca, que seria el de moltes vagues, uh-huh. Que també va tenir el seu reflex aquí, no? El transformador de la Torrassa formava part de l'empresa. No? Però també hi ha una altra part que malauradament va ser violent, entre altres coses perquè ja la patronal va començar. Per exemple, hi ha una acusació, en el seu moment es va acusar, que la primera banda de pistolers de la patronal és formada el 1913, també, com abans dèiem, ni més ni menys que pel senyor Caralt, que tenia la fàbrica al Cànem, de Santa sí. Eulàlia, molt a prop d'aquí. Per tant, aquí tenim, a l'Hospitalet també teníem, no només un moviment obrer, sinó també un moviment patronal, i un moviment patronal de l'intransigent, del violent, sí. bueno, com doncs és aquesta època del pistolerisme. El pistolerisme, també, com en el seu moment vam comentar, comença en dos o tres llocs, un d'ells l'Hospitalet, sí. per tant, l'Hospitalet formava part d'aquest nucli del moviment obrer, clar. Perquè, ja dic, estava molt integrat. Pensem que Collblanc, Torrassa i Santa Eulàlia eren més aviat apèndics de Sants que no pas de l'Hospitalet. Hi ha molta tant... gent que en aquell moment començaven a venir de fora, també, no? Clar. Abans de la gran arribada massiva dels anys 20. I, per tant, hi ha una activitat tant pacífica com violenta, molt intensa. Hem de parlar, evidentment, també dels moments en els quals el moviment obrer va ser més protagonista, va arribar, ja ho era, no?, en l'època del pistolerisme també, però durant la República i la Guerra Civil podem dir que el moviment obrer ocupa els primers plans el front de la lluita política i social, evidentment, no? I la República intenta solucionar els greus problemes de misèria que patia la població, però clar, el moviment obrer, què és el que intenta? Intenta que la gent rebi una mica més de sou, tingui condicions de vida millors, i hem de pensar que en aquella època el gruix de la població de la classe treballadora vivia força malament i en alguns casos, en algunes regions, a la misèria, directament. És que molts joves, clar, que no sàpiguen això, han de dir, però aquesta gent protestaven. Per què protestaven? A veure, tenien tots els motius del món. Jornades enormes, sous de misèria, condicions higièniques lamentables, gent que amb malaltia pels fums, per la calor, pels focs... Clar, i drets, cap ni un. I a més a és més... a dir, els joves han de saber què passava això. Clar, i a més a més, hem de pensar que... segurament a Catalunya la situació del treball no era tan dolenta com, per exemple, a les zones latifundistes del sud d'Espanya, etc. El que passa és que també hi havia tipus de feines, com ara parlaven abans del vidre, que eren molt dures. Molt dures, amb moltes calors, bufant tot el dia. Però, per exemple, i és una altra part interessant del moviment obrer, el que sí que hi havia, per exemple, era un altre tipus de problemes que segurament en els pobles del sud d'Espanya no existia, que era el problema de l'habitatge, per exemple. No? Segurament el sou d'un obrer a Catalunya era una mica superior al sou d'un jornaler
o força superior a un sou d'un jornaler andalús, però... Clar, el jornaler tenia la seva caseta. Però, clar, el problema de l'habitatge, per exemple, era gravíssim, clar. I és per això que el moviment obrer no només entrava en aquests temes de la fàbrica, de la feina, sinó que també entraven en allò que se'n diu aquest salari indirecte. Sí. És a dir, no només volem que ens paguin més, volem també que hi hagi uns serveis públics, hi hagi una intervenció política a favor dels obrers, no només en les qüestions purament laborals, sinó, per exemple, en el tema de l'habitatge. I en el seu moment, per exemple, vam parlar de la vaga de lloguers del 31, sí. No? Perquè realment hi havia aquest problema extraordinari de l'habitatge, bueno, com més o menys ara sí, també bueno, tenim. No? També passa ara. I aquests patrons que feien que el treballador, l'obrer, dormís allà a la fàbrica, no? Que ja ho teníem, que tots ho feien allà. No sé si era paternalisme, comoditat, aprofitament o tota l'hora. Bueno, d'això aquí a l'Hospital no es va donar, perquè... aquí no, fora d'aquí sí. Sí, les colònies i tal. Llavors, el moment en el qual, evidentment, el moviment obrer adquireix més gran protagonisme és durant la Guerra Civil. Sí. La Guerra Civil, bueno, clar, tot això hem de dir que a partir del 1918 el sindicat hegemònic a l'Hospitalet, com pràcticament tota Catalunya, és la CNT, el sindicat anarquista, i per tant, en el moment que la població armada atura el cop d'estat i es fa amb el poder als carrers el 19 de juliol del 36, immediatament comença la revolució social, no? Sí. Les col·lectivitzacions de fàbriques, de terres, però atenció també d'habitatges, com hem dit abans. No? Uh-huh. Era un tema especialment sensible i important. I per tant, durant tota aquesta època de la Guerra Civil, a la rereguarda, que l'Hospitalet era la rereguarda, doncs el moviment obrer té aquest extraordinari protagonisme, que és el protagonisme de la revolució, no? Aquell anhel d'una part del moviment obrer, no tot el moviment obrer era revolucionari, anarquista, comunista, socialista, però una part molt important sí, i aquest moviment obrer doncs, durant uns anys van materialitzar aquest anhel revolucionari. Mm-hmm. Això, evidentment, s'acaba amb el franquisme. Clar. Evidentment. Amb el franquisme, el moviment obrer. És difícil, són diferents etapes, evidentment, res a veure als anys 40 amb els anys 70, no? Quan ja el franquisme està a les acaballes. Mm-hmm. Però quina evolució té el moviment obrer durant aquests 39 anys de franquisme? Bueno, el franquisme és un règim que s'inspira en el feixisme, que diu que la lluita de classes no existeix i que patrons i obrers tenen els mateixos interessos i que en aquests mateixos interessos s'han de solucionar, s'han de debatre en els sindicats verticals, que es diuen verticals per això, no? Perquè hi ha el patró i l'obrer en el mateix sindicat. Evidentment, era una farsa en la qual els patrons sempre sortien guanyant, evidentment, i bueno, tots els drets sindicals i totes les... la vaga estava prohibida, etcètera, etcètera. Mm. Malgrat això, durant els anys 40, encara la CNT tenia una extraordinària importància, presència clandestina, sí. Evidentment. De veritat. Però van ser capaços de fer vagues en els anys 45, eren els anys en els que l'eix, els nazis i els feixistes italians van ser derrotats, el franquisme va tenir, diguem, uns moments de feblesa, podia ser que els aliats intervinguessin a Espanya, al final no va ser així. I bueno, l'any 45 també és l'any de més misèria de tota l'època del franquisme. Es pot dir que és l'última crisi de subsistència de la història d'Espanya. Era una situació molt dolenta. Els salaris no arribaven per sobreviure per a moltes persones. I, per exemple, a Can Trinxet van haver vagues en algunes fàbriques, encara organitzades per una CNT clandestina. El que passa és que la CNT, durant la dècada dels 50, desapareix. Va perdre pistonada molt ràpid. És quan apareix les primeres comissions i la UGT més tard, no? Encara no, és a dir... Vull dir, perdó, la UGT ja estava, sí. Vull dir que agafa més volada... Sí, el que passa és que la UGT mai... Bueno, mai... Va tenir una certa presència, però mai va ser especialment important. El franquisme no. I bueno, durant els anys 50 és segurament el moment en el que hi ha menys protesta, per la repressió, evidentment, això està clar. Però tampoc hi ha una renovació del moviment obrer fins que arriben els anys 60. En els anys 60 apareix una nova generació, hi ha uns joves, i ara el Jaume Valls. Jaume Exacte. Valls, en els anys 60, sí, sí. Però serà un jove, no? Sí, era un senyor de 30 anys. Que
entren en contacte, ell ho explica sempre, no? Entren en contacte amb la gent de la CNT, que els explica, diguem, les seves experiències, però clar, tot això, evidentment, no s'explicava a les escoles, no sortia per la ràdio ni per la televisió, per tant, tota l'experiència de l'època de la República, o fins i tot abans, de la guerra, era de forma oral. I ell explica, doncs, això, que va entrar en contacte amb no sé qui, amb un altre, aquests vells militants de les CNTs, la majoria, explica la seva experiència en aquests joves, però aquests joves en aquest moment opten pel, la majoria, no tots, evidentment, hi havia de tot, però sobretot pel binomi PSUC. Tu sabes per què, eh? Perdó, Manuel. Sí, no, l'altre dia... Això fa dues setmanes que em van presentar el llibre, digues. L'acte d'homenatge. I d'homenatge al jove, digues. Llavors van optar pel PSUC, el Partit Comunista era en aquest moment el principal... Bueno, durant l'antifranquisme, el Partit Comunista era el partit. Exacte. No calia dir-li, no?, el partit. Llavors, bueno, hi ha tota una experiència que parteix d'Astúries i tal, i apareixen les comissions obreres. Les comissions obreres... que la primera comissió obrera la funden el Jaume Valls i el José Carrasco en una fàbrica a Collblanc l'any 65, i a partir d'aquest moment el Jaume Valls estén l'experiència, sobretot en el món de la construcció, però bueno, totes les xarxes clandestines del PSUC en diferents fàbriques, doncs, els germans Ruiz a la RAM, en fi, hi ha tot un seguit de lluitadors que van estenent aquest model de lluita, que, bueno, que insisteixo, sempre es parla de l'antifranquisme. Sí, sí, l'antifranquisme, evidentment, va anar en contra de la dictadura, però el que va fer va ser que la gent guanyés més diners, exacte, tingués menys accidents a la feina, treballés amb més dignitat, és a dir, van millorar la vida de la classe treballadora. Un altre dia, si vols, Manuel, ampliem una miqueta més, perquè avui, clar, avui amb el Jaume ens hem anat normal i molt més que li haguéssim pogut dedicar. Però bé, que, com sempre, tu en 15 minuts has explicat perfectament l'evolució, tot allò que el moviment obrer ha estat, ha existit i allò que ha fet en aquest segle XX. Manuel, el dia 13 de juliol seria el darrer espai ja teu de la temporada, l'any que ve com no més. Gràcies, com sempre, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. I a vostès també, gràcies. En aquest monogràfic, Jaume Valls, el Manuel també ha parlat d'ell. Com sempre, gràcies per acompanyar-nos. D'aquí 7 dies més entitats, més associacions. Ja serà dimarts vinent, dia 29 de juny. Acabem temporada, recordin, el 20 de juliol. Gràcies, 7 dies, aquí tornem, veïns, Televisió de l'Hospitalet. Adéu-siau.